Bueno... Espera't, no, ara no gravis perquè si igual ens empastrem. Vale. Diu Seny. Seny. Benvinguts a Seny i Rauxa! Us presentem, jo sóc Rauxa, ella Seny, i el nostre DNI fica Rauxa Espanya Serret i el seu Seny Forès Català. No, és broma. Els nostres noms reals són Cèlia Espanya Serret I Elisenda Forès Català, que força divertit per ser que ens diguem Espanya i català. Ens havíem de trobar el yin i el yang. Però els nostres noms dins d'esta sèrie seran Rauxa i Seny, Seny i Rauxa. És també la nostra essència, una mica. Jo soc creadora de contingut en català a les xarxes socials. I jo, doncs, soc periodista. I aquí ho tens, la combi completa. Ja hem arribat... Centelles. Que m'han dit, per cert, que no es diu Centelles, que ho dic com a pixapina, sinó que es diu Centelles. No, ells... És que clar, vaig estar en un noi de... I diuen Centelles. Centelles. És com que no... Han de tancar molt la boca. Sí, sí. Hem preparat 3 reptes diferents, cada una de nosaltres. Evidentment, 3 reptes, els meus de Seny i els seus, doncs, d'un altre rotllo. De Rauxa. Sí. Estàs a punt? No miris, no miris. No miro. Primer repte, molt de Seny, molt de cultura. Has de trobar algú que et reciti un vers de Jacint Verdaguer. I si és guapo, millor. Seria guapo, segur que seria catalanet i a més seria un cultureta. El cas és que Jacint Verdaguer es veu que durant uns anys va viure a Centelles i esperem trobar com a mínim algú de Centelles que faci una mica d'honor a Jacint Verdaguer. Segon repte. Troba el camí fins a arribar a la fortificació que va ser clau durant la Guerra Civil Catalana. Guerra Civil Catalana, recordem, segle XV. Vale, lo trobarem. Bueno, ho has de trobar tu, jo no t'ajudaré. No, ja el noi que em cantarà el de Jacint Verdaguer ja m'ajudarà. Tercer i últim repte, per part meva. Aconsegueix la recepta de l'escudella del restaurant de tota la vida del poble. Vale. És assequible, jo crec que ho puc... Assequible? Sí. A veure al final del vídeo si és tan assequible, ja ho veureu. Vale, ara els meus 3 reptes són més de Rauxa, que és com sóc jo, vale? 1. Anar al Gorg de la Sort. Vull que faigues una... A veure... Vull que faigues una ioga meditació. Jo, com a mestre ioga. Sí. I... Bastant Seny per part teva, aquest repte. Doncs mira, ara te diré que hauràs de... Mira, no ho hagués hagut de dir. No ho haguessis hagut de dir perquè el que faràs és submergir alguna part del teu cos al gorg per a dir-nos en quina temperatura està. 29 de desembre. Bueno, llavors ja s'espera on van los tiros. Sabràs que està més gelada que calenta. Segon repte. Llavors, aquí hi ha un ball típic, que és el ball del pi. Jo vull que me l'ensenyes a ballar, però davant de tothom. Davant de tothom? L'has de ballar, allí on la gent estigui ballant, l'hauràs de ballar tu. I jo el vull ballar també, vale? En aquestes festes hi haurà homes entre bucs, llavors vull que et fiques per allí en los galejadors i que et demanis a veure si pots pegar un tiro, un trabuc. Un tiro? Bueno, vale. A veure si ho pots fer. Vale, ja tenim reptes. Vale. Anem a aconseguir-los, no? Som-hi. Ara anem al Gorg de la Sort. Jo estic una mica malalta. Jo crec que aquest viatge a Centelles del Pi... Més tancat encara. D'acord. Jo crec que aquest viatge em pot curar l'ànima, que és un dimoni que m'està agafant pel nas i i m'he de prendre paracetamol per curar-m'ho, però jo no vull, Comencem l'excursió. Ara ja també confiança amb el Seny i en principi és per aquí. Si m'equivoco és culpa meva. Així que, anem! A veure qui acaba fent més xecs, Hi ha 3 reptes. Jo el trabuc no ho veig gens, però bueno. Haurem de veure tot el capítol per a veure si ho aconseguim, I allí farem la intenció del viatge. Descobrir Centelles i la Festa del Pi. La Festa del Pi és demà, però nosaltres hem vingut un dia abans perquè volem veure què tal Centelles. O sigui, no en tenia ni idea que existia la Festa del Pi. I a veure demà, perquè he vist vídeos i estan realment, però com una xota. O sigui, em sap greu si algú de Centelles veurà aquest vídeo. Esteu com una xota. Sí, per això venim. El Gorg de la Sort. És un dels llocs més preciosos que he vist mai. Un moment, que estic a punt de complir el meu repte. La punta del dit, no? Vale, em sembla bé. El sorollet de l'aigua.
Cicatritzaràs, bueno, de tot. Sí, no? No només m'haurà curat la ferida, sinó l'ànima. O sigui, jo crec que se m'ha obert la mà perquè l'aigua me cure per dins, saps? Hasta ser-li espiritual. Sí, això sempre. Això sempre. Jo ja ho havia dit, que anar de blanc no era una bona idea. Havíem de fer un ioga, el meu repte. Lo repte. No estàs cansada de tant reptes, Cèlia? Sí. Anem a fer el ritual de fades, vale? Agafem aire pel nas. Sembla que estiguem fent un ritual d'ayahuasca. Namaste. Namaste. Vale, ja mos hem convertit en fades. Complert el primer objectiu, primer check. Primer repte fet. Campiona, molt bé. Escolta, ara és hora, jo penso d'anar a dinar. Et tocarà el teu repte de... Una bona escudelleta, ara que mos han gelat les mans. Com us dieu? Montse. Xavier. I són els propietaris del restaurant Can Moreu, Sí. que és on hem dinat avui, casualment. Jo venia a saber quin és el secret per fer una bona escudella. I el postre del catalanet, que m'ha fet vergonya demanar perquè... Però volíem fer-ho per la gràcia. Aquí també és supertípic, no?, lo del catalanet. Centelles també fem molta ratafia i la veritat és que agrada molt el gelat de torró amb la ratafia per sobre. És que és boníssim perquè portàveu els plats i diu, bueno, 3 catalanets per aquí. I ara, lo important, el secret per a fer una bona escudella. D'ingredients, braons de xai, pollastre, després l'àpid, el porro, la pastanaga, la pilota, també es fa una O sigui- cocció de 3 hores, Què dius? Però 3 hores de les verdures en la carn, tot junt. tot junt. I xup-xup, eh? I xup-xup, sí. Carn Coles l'escudella, llavors et queda el que és el caldo, que hi poses el galet, i llavors la carn del llepant. Nosaltres ho fem amb mandonguilles, amb pilotilles, que diuen aquí. La meva companya m'ha reptat a buscar un castell que tingués a veure en la Guerra Civil Catalana i que estava per aquí. Com a castell, o sigui, el castell de Sant Martí. Castell de Sant Martí, bueno, era dels contes de Centelles, actualment està en estat ruïnós. Perfecte. Doncs pues ja ho tenim, ara anirem cap allà. Doncs pues ho heu fet molt bé. No sé si és la millor idea, després de un plat de canelons, començar a pujar un castell que, o sigui, està en vertical. Estic a punt de complir el meu segon repte, o sigui que estic a punt de guanyar-la per moments. I ara estem arribant al castell, que va tindre molta importància a la Guerra Civil Espanyola. Catalana. Catalana, perdona. Sí, clar, m'he dit que seria Espanya. Mos han explicat al restaurant que este castell, que és el castell de Sant Martí, va tindre molta importància. Ja arribem, ja arribem. Entre catalans també ens matàvem abans, ara ho fem d'una altra manera. Sant Martí! Bueno, això no t'ho esperaves, ni tu ni jo. Allò que és Centelles. Que bonic! És un bon lloc per fer un castell. Sí. Si ara jo hagués de fer un castell, probablement. On lo faries, aquí? Home, aquí em sembla un bon lloc, Sí, aquí a mi també. Hola, seguidors de Senyi Rauxa. Antes todo esto era campo. És la teva recompensa per haver arribat fins aquí. Això només és un secret que només sabem tu i jo, ¿vale? Però nosaltres realment som les ames d'este castell, ¿vale? Llavors, ells no ho saben, però nosaltres sí, que és lo important. Tu com ho sabràs? Perquè tens esta pedra, ¿vale? Jo tinc la meua. La meva és una mica més gran perquè he arribat primer. Guanyat. Merda. Però Elisenda, repte aconseguit o no? Repte aconseguit. 1 a 2. 2 a 1. Susto. Vale, final del primer dia a Centelles. Resum del primer dia, guanya Rauxa. Guanya Rauxa. 2 a 1. 2 a 1. Tinc encara marge per guanyar, jo Tens penso. marge, però no et relaxes perquè pots perdre. No, està claríssim, està claríssim. Ja veig que vaig perdent. I tu té el repte de trobar algú que reciti Jacint Verdaguer. Ja tinc 4 catalanets per aquí els meus DMs d'Instagram que m'estan dient te canto una de Jacint Verdaguer. Ja veuràs, ja veuràs, ja veuràs. En lo del galejador, que jo ho veig difícil. Jo també ho veig complicat, que em deixin disparar amb el trabuc. Ens han dit que ens posem taps, sobretot, que estiguem Però a preparades tu, per demà. si te deixen disparar, dispararàs. Bueno, si em deixen disparar i no hi ha cap problema, jo endavant. Sí? Sí? Y agafas los dos por aquí. Vale.